s'ha acabat. S'ha acabat! Sí, hem de marxar. Oh, no! Sí, noi, sí. S'ha acabat. Hola amigos, ¿cómo estáis? Que tengáis un buen verano, adiós. Que paséis un buen verano. Hola, lletgerogues. Us trobo molt a faltar. Us desitjo un bon estiu. Desitjo un bon estiu. Nos veiem aviat. Adeu. Meus professors i els meus amics us desitjo un bon estiu. Bones vacances. Hola chicos, que tengáis un buen verano. Os echo de menos. Pronto nos vemos. Adiós. Hola compañeros, soy la Esther. Os deseo unas buenas vacaciones. En septiembre nos volvemos a ver. ¡Mua! Besitos. Passeu un bon estiu, que ens vegem aviat i un petó molt gran per a tots. Mua! Bon estiu a tothom. Hola, nens i nenes. M'han agradat molt les vostres fotos i els vostres vídeos. Espero que passeu un bon estiu i, sobretot, feu esport. Fins aviat. Abraçades. Hola clase, us desitjo que passeu molt bé l'estiu. Una abraçada i un petó. I a tothom que tenim bones vacacions. Nens i nenes i Esther. Ara que aquest curs tan especial ja ha acabat, és hora de descansar i carregar les piles. I així al setembre podrem tornar amb l'energia a tope per omplir l'escola amb els vostres somriures. Bon estiu! Hola profes y leones, que paséis un feliz verano y vacaciones. Un beso para todos. Adiós. Bones vacances d'estiu, amics, amigues i tot l'equip de concurs. Bones vacances! Bon estiu a tots els companys de les classes del joc. Desitjo veure. Esther, adeu. Hola, professora, estic bé a casa. Amics i amigues, espero que vagin molt bé les vacances. Un petó a tots. Hoy, Jessica, que tenga un buen verano y a ti y a tu familia. Hoy y a mis compañeros también. ¡Feliz verano! Hola, nens i nenes, valentes i valents del Congost. Res, això ja s'acaba. Ha sigut un curs estrany, diferent, però ho heu fet molt, molt i molt bé. Ara només desitjo que tots estigueu molt bé, les famílies també, i res, ara simplement respireu, jugueu, disfruteu de l'estiu i sobretot, sigueu molt feliços i molt feliços. Us estimem, us estimo. Hola, companys i mestres. Us desitjo un bon estiu. Descanseu i gaudiu molt. Un petonet. Feliz verano a todos mis compañeros y a mis próximos. Hola! Us estimo molt. Us he trobat molt a faltar i tinc moltes ganes de veure-us. Però desitjar-vos que passeu un estiu ben bonic. Molts petons, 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 petons i abraçades. Adeu, disfruteu a tope! Hola, Esther, et trobo a faltar. I a tots els meus amics. Feliz vacances. Hola, mis profes y mis amigos. Os echo mucho de menos. Os veo el próximo curso. Adiós. Hola, nens i nenes, com esteu? Jo també estic superbé.
El curs ja s'està acabant i us volia desitjar bon estiu i bones vacances. Petonets i abraçades. Hola, nens i nenes, i també professores i professores. Però jugarem junts i també llegirem junts els llibres. Bon vacances! Hola, nens i nenes de l'Escola Congost. Espero que estigueu bé i passeu un bon estiu. Es veiem al setembre per aprendre i passar-ho bé. A reveure, un petó. Hasta setembre! Que la passem molt bé aquests dies i aquest estiu. Hasta setembre! Us desitjo que passeu un bon estiu i que disfruteu molt. I jo espero veure-us pel setembre, d'acord? Vinga, fins aviat. Adeu. Chicos, los echo mucho de menos. Que tengáis un feliz verano. Nos vemos hasta el año que viene. Besitos. Te echo mucho de menos, Esther. Hola, nens i nenes. Això ja s'ha acabat. Espero que vagi molt de l'estiu i poseu superbé. Petons. Hola, mis amics i amigues. Espero que passem bones vacances i tornem amb moltes ganes, abraçar tots. Fins una altra! Visca la gresca, visca l'alegria! Good morning, boys and girls. How are you? Jo estic molt bé. Us heu fixat? Ja s'ha acabat el curs. Ha passat així de ràpid. Volia dir-vos, ara que ja s'acaba, que estic molt contenta per les tasques que heu fet, sobretot perquè he vist que us divertíem i que gaudíeu molt fent-les, i a mi això em fa molt feliç. Què més? Només us vull desitjar, perquè de veritat us ho mereixeu, que aquest estiu us ho passeu molt bé, que desconnecteu i sobretot que jugueu moltíssim, ok? Have fun! Kisses! Hola, companys i profes. Us desitjo bones vacances i estiu. Un petó. Hola a tothom, què tal? Com esteu? Ja s'acaba el curs i ara arriba l'estiu. És temps de passar-ho bé fent coses que us agradin. Molt bon estiu i una abraçada ben forta. Hola, amics. Hasta setembre vindré a l'escola. Espero que es cuideu bé. A tots vosaltres. Quan vingueu a l'escola, jugarem tots molt bé. Espero que s'hagis cuidat. Adeu! Bé, nois i noies, això ja s'ha acabat. Sí que ha sigut un any estrany, ha sigut un any diferent, però espero de veritat que espero que us ho hagueu passat genial, que tot el que us haguem preparat us hagi servit i us ho emporteu a dins el cor, perquè jo m'emporto un trosset de tots vosaltres. Molt bon estiu, preciosos. Hola, nens i nenes, això ja s'acaba i espero que hagueu passat un curs genial i que us ho hagueu passat tan bé com m'ho he passat jo amb vosaltres. Us envio un petó gegant i espero que gaudiu molt de les vacances. Us estimo! Lleons, us trobo molt a faltar. Bon estiu al Congost! Ai, s'ha acabat. S'ha acabat. Sí,